Bé, la meva ponència és important, és una de les bases, no, del nostre partit, perquè al final és el tema de la nostra identitat. Entonces, junto a la justícia social que busca este partit, pues el tema identitari i el tema de recuperar la dignitat del poble, jo crec que és una peça clau. Entonces, el tema de l'educació també, que és molt important, perquè és on ha estat el canvi que estan produint en la societat valenciana és el canvi que han patit els xiquets en l'educació, no? L'adoctrinament. Entonces, i aquest canvi per nosaltres va ser la clau del tornar les que foren oficials. El primer Estatut d'Autonomia se publiquen les normes, que eren unes normes de consens, de fetes per al valencià, arreplegant tota la tradició ortogràfica valenciana, i se pergueren perquè a algú li interessa, i nosaltres estem al mig d'aquesta pelea que està despatxant-se ara entre Catalunya i Espanya. Nosaltres estem al mig, som la moneda de canvi, mos han empobrit, mos han depauperat per a absorbir-nos, i si no, pues, xuplar-nos la sang com han fet.